Benvinguts a un nou episodi d'Agropodcast. Iniciem el segon episodi de la segona temporada. Avui tenim amb nosaltres a la Minerva de New Pasture, al Pau de Greenpulse i a la Magda de Safrà del Montsec. Benvinguts i gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Perquè la gent us conegui una mica, expliqueu-nos a què us dediqueu i què feu. 3, 2... Doncs jo soc la Minerva de New Pasture i New Pasture és el hub de la innovació de la llana d'ovella. Llavors tenim diferents projectes, principalment ara ens estem dedicant a utilitzar el feltre de llana com a element de disseny, no?, per viure en espais més saludables, i l'utilitzem en una línia que tenim d'il·luminació i un altre parament de taula. Uau, increïble. A Greenpulse, pel nostre costat, el que estem fent és desenvolupar des de zero robòtica aplicada al camp. I ara ens estem centrant a tot el que és cultiu del valor, no?, que és el que tenim aquí a Lleida, sobretot, com és préssec, nectarina, paraguayo i demés. I res, estem acabant de construir el nostre segon prototip i esperem poder provar aquest estiu. Molt bé. Bueno, Safrà del Montsec, que llevamos ya 10 años en el cultivo de azafrán ecológico aquí en Cataluña. De hecho, somos los únicos productores, distribuidores de azafrán catalán, que nos dedicamos exclusivamente al cultivo. Y bueno, ahora mismo estamos trabajando en un proyecto de diversificación en general. Implica un agroturismo, implica incorporación de tecnología, incorporación también de una diversificación ambiental también. Bueno, para ir avanzando, ¿no?, ir complementando un poco todo lo que hacemos. Muy bien. Com us vau animar a emprendre el sector agro? Pau mateix. Sí, jo mateix. Jo va ser més que res per tenir una idea al cap des de feia molts anys, perquè des de ben petit que vaig ajudar els estius a casa i sempre mirava o pensava que això es podia fer d'una altra forma diferent o es podia automatitzar o haver-hi una màquina o alguna cosa, i quan va arribar el moment de prendre una decisió, no?, de vaig acabar la carrera i demés, vaig investigar una mica si hi havia gent que s'hi dedicava a aquests temes i vaig veure que no. Llavors també conèixer el meu soci va ser com el punt d'inflexió per decidir emprendre. Sí, que la idea era teva. Bueno, primer vam començar amb una altra idea inicial i poquet a poquet hem anat com canviant i dirigint-nos, no?, cap a on estem d'anar ara. I tu, Minerva? Doncs jo m'hi vaig trobar de ple perquè, a mi m'agrada molt el món dels residus, el trobo un món molt apassionant, i estava en temes de vidre, de reutilització de vidre. I llavors a casa, que vinc d'una família ramadera ovina, em vaig trobar que teníem una muntanya de llana al magatzem i dic, ostres, i aquest residu, no? I llavors, arrel d'això, vaig començar a investigar què és la llana, no?, què és aquesta fibra, i vaig veure que tenia moltíssimes propietats i que en podríem fer moltes coses, i va ser això, anar estirant el fil i aquí estic. I tu, Magda? Doncs bé, jo... Bueno, et parlo castellà, però que ves una mica més fluida. En castellà, sí. Bueno, emprendemos. ¿Por qué emprendemos? Pues porque hay una inconformidad, ¿no? Quieres estar mejor, ¿por qué se emprende normalmente, ¿no? Pues para buscar una mejora, para un mejor futuro, una estabilidad, ¿no? ¿Por qué en el agro? Pues porque creemos que el futuro está en el campo, en la tierra. Y básicamente, ¿por qué el azafrán? Porque creemos también en que es un producto que ya siendo un producto representativo catalán podría volver a tener una representación dentro del país, ¿no? Y bueno, básicamente es esto, creer en que el futuro está ahí, está en la tierra y en seguir trabajando. Al fin y al cabo, todo el que emprende se compromete a estar trabajando, a arriesgar y pues qué mejor que arriesgar por algo que es el futuro. I el més curiós és que tu, Minerva i Magda, no sou del sector, sou d'un sector completament diferent i heu decidit escollir un món agro. Sí, jo crec que és el que deia també la Magda, no?, que és un sector... L'agro és com la base de tot, no?, i és un sector molt agraït, molt... En realitat jo
és curiós perquè sempre, des que era petita, sempre deia, ostres, jo estic aquí a la classe i el meu pare està a fora amb els animals, amb el tractor, no? Vull dir, és que és un món que quan ho vius, no? I quan neixes en una família del sector, doncs és molt bonic i jo crec que al final t'acaba tirant. Sí, no, la verdad es que es un món molt xulo. Debe gustarte mucho porque... Es lo más importante. Sí, Jaume tampoco es del mundo y los dos decidimos emprender en esto porque primero nos gustaba el mundo rural y ya teníamos, desde que comenzamos, bueno, desde antes de comenzar ya sabíamos que en el futuro queríamos vivir en un pueblo o en la montaña, porque es un entorno que nos gusta mucho. Y ya si tú puedes hacer de ese entorno tu vida, tu estilo de vida y tu trabajo, pues qué mejor, ¿no? Ideal. Sí. I vosaltres tres vau participar al programa Acceleració Emprèn Agrocat que fem aquí a la FEMAC i, bueno, felicitats perquè vau ser els tres guanyadors. La veritat és que vau ser les tres millors propostes. Què us en porteu d'Emprèn Agrocat? Moltes coses. El primer, segurament, no? El vincle que dèiem, fer aquesta xarxa, fer comunitat, que és superimportant quan emprens, jo crec. I ostres, ara que tenim tanta intoxicació d'informació, no? Que es diu ara, que hi ha molts mètodes, moltes tècniques, molts gurus, i al final doncs, anar a un programa com aquest et dona una estructura, estàs acompanyat de professionals, no? I això és una ajuda superpotent i supervàlida per poder engegar un projecte. Sí, jo crec que també és això, no? Conèixer gent que està emprenent en una etapa molt semblant a la teva i, per l'altra part, com la xarxa de contactes ja més a nivell mentors i demés, que en el nostre cas encara seguim en contacte amb ells, per exemple, i ens anem veient de tant en tant i demés, així que creiem que és molt important aquesta part. Sí, definitivamente las sinergias son un punto muy importante de esta actividad, ¿no? Y sobre todo lo que dice Minerva, que hay mucho gurú. Tú puedes entrar a internet, buscar, orientar, perder horas y horas y horas mirando por dónde te enfocas, pero cuando tienes una orientación, una guía, expertos que te van orientando, se te hace todo muchísimo más fácil. Bueno, la veritat és que el que buscàvem era això, aplanar el camí a propostes innovadores, sostenibles, noves, no? Al final, idees que donin un upgrade, no? A tot el sector de Lleida. I parlant d'això, no? De tot el tema d'emprendre i de com heu avançat, veieu que hi ha espai per noves idees tecnològiques sostenibles al sector? Sí, jo crec que és un sector una mica oblidat i que a poc va prenent la importància que té i cada cop hi ha més opcions, tecnologies, nous models de negoci, no? Que s'estan centrant molt en aquest agrotec, agricultura 4.0, tot aquest ventall d'oportunitats, diguéssim. Sí, totalment. És que la tecnologia ara és una palanca que hem d'aprofitar moltíssim. I no és que hi hagi espai, és que hi ha massa espai inclús, no? El sector agro és com... Però ja no només per apalancar-nos amb la tecnologia, sinó per crear iniciatives, no? Que siguin com més conscients i que millorin el sector. Bueno, ara mateix, si no utilitzes cap mena de tecnologia, crec que has de fer un pas endavant, perquè sí, és necessari. Que és molt enrere. Sí. Es que definitivamente la tecnología ha llegado para dar soluciones a problemas que han existido siempre. Sí que es verdad que con el tiempo se han ido mejorando muchas cosas en la agricultura, pero cuando tienes la oportunidad de aplicar tecnología a procesos, a diferentes partes de todo el proceso del agro, pues ves que soluciona cosas que nuestros antepasados pues han venido cargando e intentando solucionar de alguna manera. Empiezas con mecanizando procesos, todo, pero ahora ya va todo un poco más allá. Y pues, hombre, la verdad es que va muy bien. Y en cuanto a la sostenibilidad, pues también se trata como de poder innovar. Tal vez aquí sería más un poco de rescatar esa resiliencia del agricultor como tal, porque si te pones a mirar cambios climáticos o temporadas como las que hemos venido los últimos años, de sequías, de todo esto, o te adaptas o mueres. Entonces, aquí ¿qué encontramos? Pues
vamos a ver cómo nos adaptamos, qué otros productos pueden entrar dentro del cambio que hay ahora o cómo innovas en esta parte para hacerlo todo más sostenible y para ir contribuyendo para mejorar incluso todo el medio ambiente, no? I n'heu fet ús de tecnologia que digueu, mira, jo he aplicat això i he tret un rendiment, un resultat? Bueno, nosaltres estem just desenvolupant aquestes tecnologies. Llavors, de moment encara no, però esperem que aquest estiu els pagesos i els agricultors puguin començar a provar i nosaltres validar el concepte directament amb ells, al camp. En el nostre cas, clar, amb la llana també hi ha molta feina per fer i ens vam trobar que volíem aplicar una tecnologia per utilitzar la llana com a esment en el sòl i com que no hi havia una màquina, doncs vam dir, la creem nosaltres i així ha sigut. I tu, Magda, esteu aplicant, ¿no?, tecnología bastante puntera. Estamos empezando a trabajar precisamente a utilizar la tecnología en lo que son ya los procesos. A mí personalmente, cuando empezamos con el azafrán, alguien en algún momento nos dijo, oye, podrían de pronto mirar cómo se crea alguna máquina para la recolección, para esto. Y ya de entrada yo dije, no, porque es proceso artesanal, lo que hay ahora destroza la flor, o sea, no hay manera, yo en ese momento no lo veía, no veía como que fuera compatible, pero ahora con la aplicación de lo que es ya tecnología más avanzada y de precisión, vemos que sí que podemos aplicarla a los diferentes procesos del azafrán y lo más importante es que no se pierde la artesanía, que eso para nosotros es clave. Claro. Entonces, es interesante eso, poder tener tecnología de precisión de último y mantener un producto artesanal. No, clar, al final els valors de l'empresa no s'han de perdre mai. I de tota la vostra trajectòria emprenent, quins han sigut els moments que has dit, ostres, això, aquí m'he equivocat, però n'heu trobat un resultat positiu, heu aconseguit treure alguna cosa positiu d'aquí? Nosaltres, amb el primer prototip que vam presentar l'any passat, diguéssim que va ser com un error, no?, de tirar per aquell camí, però gràcies a aquest prototip i de provar-ho al camp i rebre moltes opinions és el que ens ha ajudat a ara poder desenvolupar el segon, no?, amb unes línies molt més centrades i molt més correctes amb el que l'agricultor realment necessita. Jo segurament d'aquí un any te n'en diré més, perquè encara em vaig fent, però no sé, jo crec que sí. Jo crec que al final tots en fem, no? Sí, et dediques al que et dediquis, emprenguis o no, sempre hi ha errors. Exacte, i emprendre és com un màster avançat de 1000 coses, i llavors jo crec que potser el que faria diferent ara és haver d'anar, o sigui, crear una mica més de xarxa per poder-me, o sigui... Ai, ara m'estic liant. Doncs escolta, saps que l'any passat tota la gent que va venir, tots els convidats que van venir al podcast, tots en algun moment de l'episodi deien la importància de networking, la importància de fer xarxa per poder tirar endavant. És que és superimportant, perquè no pots anar sol, ho veus de seguida i per això és superimportant, no?, programes com Emprèn Agrocat que et donen això, una xarxa de professionals que pots dir, ostres, doncs ara sí, ara puc tirar i és cap aquí, estic aquí i vaig cap allà. No, la veritat és que vam intentar això, fer el màxim de xarxa possible en el mínim de temps possible perquè fos com un programa express. ¿Y per tu, Magda? Bueno, definitivamente no andar solos, pero el error que cometimos tal vez, error es haber querido ir solos, pero porque la primera experiencia de querer ir de pronto asesorados, no nos asesoramos bien y la entidad o las personas con las que nos asesoramos, al contrario, se aprovecharon de nuestro desconocimiento, ¿no?, de que éramos totalmente nuevos en el sector y todo eso. Entonces, esa mala experiencia nos hizo inicialmente, vamos nosotros solos como podamos, sí que se han cometido errores, porque si hubiéramos tenido la orientación, o hubiéramos mirado para otro lado y decir, bueno, ya no miremos acá, pero a ver si por este lado nos pueden ayudar, ¿no? Entonces hubiéramos cometido muchos menos errores. Definitivamente no andar solos, porque ya hay una experiencia de mucha gente que ha cometido los errores que tú puedes evitar. Claro. No, y el confiar en la gente adecuada, ¿no?, al final. Y confiar en la gente adecuada. Al comienzo es un poco, cuando vienes muy novato de esto, de pronto
el error era quedarnos con la primera opción, no. Tú analiza diferentes opciones y te quedas con la que mejor analices o te convenga. Nuestro error fue el primero, pues ahí quedamos, entonces... Claro. Pero definitivamente no andar solos. Como buena práctica, algo que digas, mira, esto lo he hecho bien. Esto sí que puedo decir con orgullo que lo he hecho yo y lo he hecho genial. La dedicación, el creer en lo que tienes, el creer en tu proyecto y el decir, no me importa porque te están lloviendo, uy, esto que te estás metiendo, esto no, esto que estás haciendo, esto, como que si los demás no lo ven, pero tú crees, tú lo ves claro, endavant. Superimportant. Sí, la persistència és superimportant i destriar això, el gra de la palla, no? Que tothom et diu una mica la seva opinió i al final, que està molt bé, no? I és important, però al final has de fer això que dius tu, Magda, si ho veus clar, t'has de Tens tirar. una visió i un objectiu i una meta al final. Sí, correcte. I no heu sentit mai que has d'apostar pel teu projecte però no t'has d'enamorar del teu projecte? Això ho heu sentit? Totalment, perquè és un constant pivotar. A mi em va passar des de l'inici, no? Vaig agafar la llana i al principi vaig dir amb això faré un substitut del packaging, del típic protector de bambolles de plàstic, però a la que m'hi vaig ficar vaig veure que no era viable, que el mercat no ho suportava, i llavors ha sigut un constant pivotar, què es pot fer? Això, l'altre, i sí. No, i la importància de testar les coses al mercat. Exacte, sí, de sortir allà fora, no quedar-te amb la teva idea i a la teva bombolla, sinó sortir a fora i a veure com es comporta aquesta idea. Sí. I heu sentit aquesta frase que diuen que quan tu vas a vendre el teu producte, vas a veure amb un client, vas a vendre el teu producte, però vas amb orgull, va estar. Però quan vas amb por, és el moment adequat. Sí. Això vol dir que el mercat té el forat per vendre. I que has anat molt ràpid a mercat. És a dir, no has estat molt temps provant i assegurant-te que aniria bé, sinó que vas a fer la demo i dius, ostres, encara s'enxufarà o encara no s'enxufarà o passarà qualsevol cosa que no pots contemplar. Sí, d'això pequem tots, Jo crec que els emprenedors ha d'estar perfecte i no. No ha d'estar. Ja per anar acabant, quin consell li donaríeu a un emprenedor que s'està iniciant al sector? Jo crec que una mica el que hem dit, de sobretot creure molt en la teva idea, testar-la, anar a sortir a fora i sortir al carrer i fer xarxa, envoltar-te de professionals que et puguin ajudar. Jo diria que es llanci. Vull dir que al final ho ha d'intentar, ho ha de provar i igual que nosaltres, pel camí anirà aprenent, equivocant-se i tot el que faci falta, però el més important és donar el primer pas. Totalment. Sí, totalmente, que endavant. Es decir, si tienes la idea, es perder el miedo a dar ese primer paso, porque ningún comienzo es fácil, pero en la medida en que vas avanzando, pues es lo que hemos dicho, o le vas dando mejor idea al proyecto, van cambiando la idea. Igual tú lo veías por aquí, pero ahora ves que igual puede ir por aquí, pero tienes que dar ese primer paso, perder ese miedo a decir, me salgo de mi zona de confort, doy este primer paso y a ver qué pasa. No te quedes con ese, ¿qué hubiera pasado? Sí, ¿no? Sí, no, súper importante. Doncs moltes gràcies per haver vingut. Ha sigut un plaer tenir-vos aquí i, de veritat, un orgull veure com aneu avançant amb els vostres projectes, de veure com vau començar i, jolín, la progressió que teniu. Felicitats i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies a tu.